El Guillem és músic i ens visita per parlar-nos i presentar-nos el disc groc. El disc groc és un projecte en el que tots els guanys, el 100%, fa cap a les caixes de solidaritat. Deixem que sigui ell qui ens expliqui aquesta idea i qui ens interpreti alguna de les seves músiques i cançons. Ens agradaria molt que ens interpretés un parell de cançons del disc groc, així com la cançó Record esborrat del seu àlbum 14 quilòmetres. És una cançó dedicada a l'àvia, al record i a l'oblit. Benvingut, Guillem. Hola, bona nit. No m'enrotllaré massa perquè diguem que no és el meu punt fort el fet de parlar. Prefereixo més parlar cantant o tocant. Res, us vinc a presentar aquest treball discogràfic. Abans de res comentar doncs, que vinc de Montroig. Avui he vingut acompanyat, molt ben acompanyat, amb unes quantes àvies i avis per la llibertat de Montroig, que ens trobem cada divendres també com avui a la plaça Joan Miró. I doncs agrair-vos tant a elles com a vosaltres que sou perseverants, que cada divendres esteu aquí i en definitiva que no podem defallir. Jo he vingut també amb la meva arma de destrucció massiva, que és aquesta d'aquí, perquè vaig disparant notes a tort i a dret a tot arreu on puc, i si els hi fa mal, que es fotin. Com que disparava moltes notes amunt i avall a les manifestacions i allà on anava, m'ha de vindre com un revitzell d'aquests ràpids i vaig decidir que havia de fer alguna cosa doncs, per intentar ajudar modestament des del meu àmbit, que és la música. I així doncs el juny passat, d'una manera ràpida i bastant improvisada, vaig decidir fer aquest treball, que el vaig pensar i el vaig fer en un mes estonetes, i que tinc el gran privilegi doncs, que grans cantants, músics doncs, van col·laborar. És un disc molt minimalista, a diferència de l'altre que tinc, que és amb tota la banda amb què acostumo anar. Un disc molt minimalista perquè vaig pensar que volia que fos molt pelat simplement amb acordió i veu perquè tingués missatge. D'aquestes veus, grans dones també hi han com l'Olga Pes, cantant també d'aquí al Camp de Tarragona, la Meritxell Gené, altra gent doncs, com el Joan Carosa recitant al Corrent des d'Exili. Hi ha, per exemple, el Joan Rovira, cantautor de les Terres de l'Ebre, i altres, doncs, la Rat Cebrián d'aquí Tarragona, que va fer un poema i que també apareix en aquest disc. És un disc que, a diferència també de l'altre que tinc, que són composicions meves, doncs són versions de cançons reivindicatives des dels Segadors, No ens fareu callar, Corrent des d'Exili, L'estaca, Que tinguem sort, Què volen aquesta gent, Germans de llengua, El cant dels ocells, diferents cançons que, doncs, si us ve de gust col·laborar pel mòdic preu de 10 euros, són diners que van directament a les diferents caixes de solidaritat. Ho he anat repartint amb les caixes de solidaritat doncs, de ANC, Òmnium, també de l'Associació de Drets Civils, la Caixa de Resistència, que també té la CUP, i de fet, en aquest aspecte no tinc cap problema en posar-ho en qualsevol de les caixes de resistència, sempre i quan sigui doncs, per la causa. Res, no m'enrotllo més, que ja ho he dit. Dir-vos doncs, que tocaré tres cançonetes, intentaré ser breu. Una, perquè me l'han demanat expressament, que és una cançó que es diu Record esborrat, que forma part del meu treball discogràfic 14 quilòmetres, i que és una cançó que vaig dedicar a la meva àvia. I penso que és un dia molt, molt interessant doncs, de tocar aquesta cançó, doncs, perquè avui és el dia de la nova treballadora, i no em ve ningú en ment doncs, que no sigui l'àvia com a persona que era treballadora, una gran persona molt activa, i que encara la puc recordar al balcó del carrer on vivíem i on jo jugava de nen, com ens mirava, no? que jugàvem amb els cosins. I doncs la pobra no sabia doncs, que un dia la malaltia cruel, l'Alzheimer, doncs, li aniria esborrant de la memòria tot allò que havia anat construint. Una memòria que sembla que des de Madrid, per dir-ho d'alguna manera, des de l'estat espanyol,
aquesta memòria que sembla que ells ens vulguin esborrar però que no ho aconseguiran mai. Doncs perquè de memòria en tenim i molta, i sabem i no oblidarem ni perdonarem el que ens van fer l'1 d'octubre, el que ens van pagar. Tinc encara la imatge al col·legi a Montroig, que ens van vindre a estomacar també, a tirar gasos. També tinc el record, però, de com tota la gent del poble els feia fora, cridant que marxessin. I és una imatge que va donar la volta, diguem, per tot arreu. Va ser magnífic, sí, va ser magnífic. No oblidarem ni tampoc oblidarem aquest judici farsa, aquesta ignomínia de judici que tothom que ho pot seguir ja veu que és una cosa, doncs, que la tenen muntada fa molt temps, però el que hem de tenir clar és que no podem defallir, per això és important que continuem mobilitzant-nos aquí els divendres, com a Montroig, com a tot arreu, i que com més ens apretin ells, nosaltres més hi serem, perquè si alguna cosa tenim els catalans és que som tossuts i que no defallirem. Us tocaré primer aquesta cançó, Record esborrat. Igual se sentirà afluixet, si us voleu costar no hi ha cap problema, perquè anem sense microfonia. I després us faré dos cançonetes que sí que formen part del disc groc, i amb això doncs acabaré la meva petita actuació. Moltes gràcies per haver-me convidat. Si algú està interessat en el disc, vostè se n'encarrega, no?, de recollir els... Aquí. Sa mare. Vale, doncs si es pot posar per aquí. Pare, gràcies. Una cosa, perdó. Avui perquè el porto aquí físicament, això ho estic movent jo directament, dir-vos que a hores d'ara, amb els gastos pagats, perquè jo vaig haver de posar uns diners per fer-lo, que els he pogut recuperar i m'he quedat a zero, ja porto, doncs, aportats a la Caixa Solidaritat uns 4.000 euros. Estic també esperant... N'he guardat uns quants, ho dic a tothom, n'he guardat uns quants perquè em sembla que hauré de fer més còpies i d'aquesta manera no els hauré de portar ja un altre cop. Però sí, voreix els 4.000 euros ja. I dir-vos que avui és fàcil perquè estic jo aquí, els puc donar físicament, no els trobareu a les botigues, però sí que la gent que n'he enviat per tot Catalunya, n'he enviat 80 a les illes que també me n'han demanat, i la manera que ho faig per enviar-los és simplement que a mi m'envien el justificant del banc amb el concepte disc groc, que jo vegi que han pagat els diners amb una de les caixes de solidaritat, la que vulguin, i llavors jo l'envio. Normalment la gent se posa en contacte amb mi a través de la meva web o que sigui, i també per certificar que en tingui, que no se m'han acabat. Ho dic perquè si algú volgués, i avui no està aquí present, hi ha la manera aquesta, una miqueta també informal, però és la manera que tinc de fer-ho, doncs de vendre el disc. Ja està. Moltes gràcies. Thank you.
cantar, eh? Sí, sí. Thank you.